El passat 6 de desembre, mentre celebràvem l'aniversari de la Constitució, les persones que, suposadament, haurien de vetllar per garantir els meus drets, tractaven de furtar-me'ls. Una parella de la Guàrdia Civil del meu poble m'increpava i vexava pel fet de parlar-los en valencià. Em van repetir en diverses ocasions que estàvem en Espanya i que els havia de parlar en espanyol. Al negar-me, finalment, em demanen el document d'identitat i prenen nota de les meues dades. Recentment, la setmana passada, he sabut que la Guàrdia Civil hauria obert una nota interna acusant-me perquè, segons ells, els vaig parlar malament pel fet d'usar el valencià. Condemne aquesta actitud més pròpia de la dictadura franquista i per això li demane al govern que implementi els mecanismes necessaris per a garantir el dret de les persones valencianoparlants a utilitzar la nostra llengua. I espere també que la Guàrdia Civil de Gata rectifique.